Comencem amb el concepte de calor. La calor és una energia en trànsit que es transfereix d'un sistema a un altre, normalment sense desplaçaments visibles de parts del sistema. En aquest cas, l'energia que es transmet correspon a vibracions i moviments dels àtoms i les molècules del sòlid, el líquid o gas que no s'aprecien a simple vista. Això per oposició al concepte de treball que hem explicat abans, en el qual hi ha una força visible al llarg d'un desplaçament. L'energia tèrmica es transfereix com a calor i s'acumula en un sistema i s'anomena energia interna. La temperatura és una magnitud que mesurem amb termòmetres. La temperatura és un indicador de la quantitat d'energia interna d'un sistema que tindrà més temperatura com major siga la seva energia interna. L'escala habitual de temperatura és l'escala Celsius, on el 0 és el punt de congelació de l'aigua i el 100 és el punt d'ebullició. Però els científics gasten l'escala Kelvin. Un grau Kelvin té el mateix valor que un grau Celsius, però hi ha una diferència en què els graus Celsius són els graus Kelvin, se suma 273,15, de manera que el punt de congelació són 273,15 Kelvin. Els físics prefereixen l'escala Kelvin, ja que el 0 Kelvin és el 0 absolut, en el qual les molècules han perdut tota l'energia. A més, la temperatura expressada en Kelvin és proporcional a l'energia interna, de manera que tenim diferents escales. També està el Fahrenheit, que es gasta en el món americà. La temperatura terrestre és una magnitud molt important, que és el principal paràmetre climàtic i ha sigut mesurada al llarg de segles. Aquí tenim les temperatures en diverses ciutats del País Valencià i podem veure que, com tenim un registre, podem veure que les temperatures últimament estan augmentant, estan sent més altes que les temperatures històriques. Per exemple, aquí està el rècord de l'aeroport de València, de quasi 30 graus en un any, i aquí està el rècord de la temperatura absoluta mesurada a la Terra, que són 54 graus en el Vall de la Mort, Califòrnia. Les temperatures són molt variables, però existeix una mesura de la temperatura global, que és una mitjana de les temperatures mesurades en tots els llocs de la Terra, i per a donar el seu valor es pren una referència d'uns anys, en aquest cas al voltant de 1960, i així podem veure l'evolució de la temperatura en la Terra. La temperatura de la Terra està augmentant per efecte del canvi climàtic i respecte del valor mitjà dels anys 60 ha pujat un grau. És especialment forta la pujada en l'última dècada. De fet, està pujant quasi 0,2 graus per dècada. Aquest és l'efecte del calentament global. En Espanya ha pujat més en aquest període, des dels anys 70 ha pujat 1,5 graus. I este és el número de nits tropicals en la ciutat de València, és a dir, les nits en les quals la temperatura no baixa de 20 graus, que eren unes 20 en 1940 i ara són unes 90, de manera que hi ha 2 mesos més de nits tropicals ara comparat amb fa 100 anys. Per a saber com absorbeix calor un objecte, en funció d'un canvi de temperatura, necessitem conèixer la seva capacitat calorífica, que és l'energia per augmentar la temperatura d'un quilogram de material un Kelvin, un grau. L'aigua té una capacitat calorífica de 4.180 joules per quilogram Kelvin. Aquí proposem un exercici que seria calfar 2 quilograms d'aigua de 15 a 100 graus
per a fer bullir l'aigua. Aleshores, quina és la quantitat d'energia elèctrica? Si tenim 2 quilowatts, quant de temps es tarda i quin seria el cost d'aquesta electricitat. Parlem d'energia del cos humà. Aleshores, una persona consumeix al dia unes 2.000 calories alimentàries, que en realitat són 2.000 quilocalories. Aquesta energia, fent la transformació, correspon a 8,37 megajoules. Com el dia té 24 hores per 60 minuts per 60 segons, són 86.400 segons. Si dividim l'energia 8,37 megajoules per 86.400 segons, és igual a uns 100 watts. Aquesta és l'energia per a mantenir el cos humà, són uns 100 watts. Aquesta és la potència. Aleshores, suposem una persona que, a més de les 2.000 calories, consumeix 400 més, que són 1.670 quilojoules. Aleshores, com eixes no les crema, guanyarà pes. Si vol eliminar aquestes calories extra, ha de fer esport. Suposem que va en bicicleta amb una potència de 400 watts. Per a consumir les 400 quilocalories necessitarà, com tenim que la potència és energia partit per temps, el temps serà energia partit per potència. És a dir, necessitarà energia 1.670 quilojoules partit per 400 watts. I això són 70 minuts. En 70 minuts pot cremar cada dia els 400 quilocalories extra que ha ingerit.